La nit de Sant Joan és una de les més crítiques pel que fa als incendis a Cardedeu, però aquest any, encara que hi ha hagut unes 8 actuacions, per part del cos de voluntaris de Protecció Civil, ha estat una nit tranquil·la. Bueno, poca cosa, vull dir, ha quedat un matoll, una paperera i dos contenidors de brossa. En principi, poqueta cosa. Hi ha vegades que són contenidors de paper, algun de brossa, i després el que fotut és que es cremi algun camp de matoll o algun camp de blat. Però això, hi ha anys que no ha passat res i que de cop i volta a les 4 del matí o les 3 es comença a cremar perquè algú que va gastar els últims petardos i es va gastar en la bèstia, però bueno, no hi podem fer gaire cosa amb això. Aquestes són imatges d'una de les actuacions en què també van venir els bombers. Va passar abans de les 12 de la nit a causa d'un petard que va incendiar un contenidor a l'Avinguda Mare de Déu de Montserrat. En menys de 20 minuts el foc ja estava extingit i, per sort, no va arribar al camp ni ningú va patir mal. El 9 de juliol de l'any passat va entrar en vigor l'obligació de portar la mascareta tant en espais interiors com exteriors. Gairebé un any després, el Procicat ha decidit relaxar la mesura i fer que no sigui obligatori portar la mascareta en espais exteriors. Això sí, amb algunes excepcions, com per exemple, quan no es pugui garantir el metre i mig de distància interpersonal amb persones no convivents o en actes multitudinaris on s'estigui dempeus. Nosaltres hem volgut preguntar als cardedeuencs i cardedeuenques què els sembla aquesta mesura i si encara que no sigui obligatori, seguiran portant la mascareta. Em sembla una mesura que per al jovent i tal, doncs porta com una altra dinàmica i tal, perquè crec que ja era hora en part, però per altra crec que és una mica irresponsable en el sentit de que aquesta mesura s'interpretarà de moltes maneres diferents i no hi haurà una forma clara d'interpretar aquesta mesura. Jo de moment no me la treuré perquè no estic segura, però segurament que molta gent sí que ho farà, no? Pues jo estic a favor, la veritat, estic a favor. Si es manté la distància, seguretat i de més, no li veig inconvenient. Ara, si estàs a aglomeracions, pues no. Sobretot pel carrer, ara no crec que faci falta. Sí, potser en interior o així, sí, però pel carrer em sembla bé. Home, a mi em suen els morros tot el dia i a l'estiu més. No m'agrada portar mascareta. Jo si vaig pel carrer i no hi ha molta gent, la portaré a la butxaca per posar-me-la quan entri a algun lloc, però quan vagi pel carrer no me la posaré. Clar, bueno, si t'imagines a la Rambla de Barcelona amb tot de penya, doncs a lo millor sí que te la poses, no? Però és que moltes vegades anem pel carrer i no hi ha ningú, o estem a molta distància. Jo en aquell moment tinc unes ganes de treure-me-la, saps? És com quan no té sentit. Però sí que quan hi ha molta penya et ratlles i dius, bueno, doncs potser me la poso, això sí. Aquesta mesura entra en vigor després de portar 6 dies amb indicadors Covid de l'alça i amb Catalunya en el risc de rebrot. La part positiva és que més de la meitat de la població ja té la primera dosi de la vacuna, però tot i això la velocitat de transmissió torna a estar per sobre de l'1. D'atracció sexual per la gent. La desinformació, la ignorància o simplement la desconeixença fan que no ens plantegem certes coses quan ens relacionem amb altres persones, com per exemple quin pronom hem de fer servir a l'hora de dirigir-nos a algú. El que pot semblar tan simple com un la quan parlem amb noies i un al quan parlem amb nois ja no serveix a la nostra societat, bàsicament perquè no només hi ha nois o noies. El Casal de Joves de l'APAC hi ha organitzat una xerrada per parlar precisament d'això, de gènere i sexualitat. Parlar una persona del propi col·lectiu LGTBIQ+, que és el que sempre s'ha d'intentar, no? Que parlin les persones des de la seva experiència. I crec que molarà molt, perquè serà trencadora i serà una conversa per començar. En Jai ha explicat a un grup de joves la seva pròpia experiència i ha parlat de sexualitat, d'hemisexualitat, les persones trans o sortir de l'armari. Les joves, un cop finalitzada la xerrada, han pogut fer preguntes i parlar de les seves pròpies experiències. L'acte organitzat per la PACI s'emmarca dins del Cinema Jove, un projecte que va néixer dels COU. Va començar quan la Mònica i la Mat van arribar als instituts de Cardedeu i a través de tutories i tal, amb els pressupostos que tenien ells del COU, doncs van decidir, bueno, nosaltres els alumnes vam decidir què volíem fer o què faltava a Cardedeu. I jo i una altra companya vam decidir que el que faltava a Cardedeu era doncs, un cinema, que encara que aquest cinema de l'Esbarjo ja estava aquí,
però volíem com donar-li un aire o que també formés part dels alumnes, o sigui, dels adolescents. Les joves són les que decideixen les pel·lícules que es projecten l'últim divendres de cada mes i també hi ha servei de begudes i crispetes. Aquest mes s'ha projectat La vida d'Adele. Comença la temporada d'estiu i amb ella també reobre la piscina municipal, que s'ha d'adaptar de nou a les mesures Covid. De moment s'hi podrà accedir amb cita prèvia a través del web per poder tenir un control de l'aforament i l'ús de la mascareta dependrà de les mesures vigents. Ara mateix no és obligatori en espais exteriors, sempre que no hi hagi aglomeracions. El gim deu hagut de redistribuir totes les activitats, ja que fins ara, a causa de la Covid, havien ocupat l'espai de la piscina per a fer classes dirigides. Home, ara ja no ens afecta tant, però ens ha afectat, ja que teníem totes les màquines de fitness col·locades aquí davant de la piscina, totes les activitats col·locades al costat de les pèrgoles, i llavors què hem hagut de fer? Hem hagut de moure tot cap a direcció del circuit. Ha sigut una feina de manteniment interna i també de tècnics brutal, perquè hem hagut de canviar tots els espais de les dirigides i moltíssimes més accions. Però bueno, no passa res, estem acostumats ja a adaptar-nos a el que faci falta i això seguirem fent. L'aforament serà de 72 persones, però només 27 podran estar dins de la piscina. A més, els espais estaran delimitats per prendre el sol. El que sí que demanen és, sobretot, que la gent reservi les hores en què podrà anar-hi realment, per tal que tothom pugui gaudir de la piscina durant l'estiu. La flama del Canigó arriba a Cardedeu per la Revetlla de Sant Joan, la primera festa després de l'estat d'alarma. Aquest cop, però, sense cercavila ni les entitats al carrer, sinó que les torxes es van encendre amb el foc de la flama al carrer Josep Vilaseca i els nens i nenes les van portar per la plaça Sant Joan. La tarda va començar amb en Joan Garriga a l'escenari i va finalitzar amb la lectura d'un manifest per part de la Maria Puig, la germana del conseller de Cultura a l'exili, Lluís Puig. Segons l'escriptor valencià Alfons Llorenç, el castellet és sagrat, santificat pels suplicis infligits, és cor, altar i llar amb la llum de la pàtria. La flama hi roman tot l'any. Per Sant Joan és pujada i regenerada a la pica del Canigó. La flama és memòria viva, pertany al patrimoni immaterial dels Països Catalans. No la deixem apagar-se. La flama del Canigó es renova any rere any i el dia de la Revetlla de Sant Joan es distribueix pels Països Catalans per encendre les fogueres de la nit més curta de l'any, un símbol per reivindicar la cultura, la llengua i les tradicions catalanes. Després d'un any de pandèmia amb les flames i les espurnes apagades, que només es van encendre pels entremesos del 15 a l'estiu passat durant la Festa Major, els Diables de Cardedeu han tornat a celebrar la seva festa grossa, això sí, adaptada a les noves mesures. La veritat és que la colla l'hem tingut parada perquè el tema de la pandèmia ens ha fet bastant de mal. Crec que és un sentiment compartit amb totes les entitats culturals de Cardedeu, però ara comença l'hora de reactivar-se. Al final no hem fet res perquè tampoc podíem fer res perquè el carrer és la nostra casa i si no ens deixen estar al carrer no podem fer gaire cosa. O sigui que l'objectiu d'aquest any era com reivindicar que el que estàvem perdent a la cultura tradicional, perquè a part de que s'ha activat la cultura però no s'ha activat de la banda que ens pertoca, els Diables, perquè no podem fer correfocs, no podem fer actes de foc i tot està una mica mort, l'objectiu era com reactivar aquest aspecte. I al final hem descentralitzat els punts d'actes a la plaça de l'Ajuntament, a Flors de Maig i aquí al parquing de Can Mills per abastir el màxim de gent possible. La Festa del Foc va començar amb l'Alícia Molina i la Llegenda del Berro pels més petits de la casa a la plaça Flors de Maig. Els protagonistes de la tarda van ser la colla infantil dels Diables, que van poder fer un lluïment a la plaça Sant Joan. I
per acabar la festa, sopar popular al pàrquing de Can Mills, amb el videoprojecció de la llegenda del Berro, gravada per Ràdio Televisió de Cardedeu l'any 2018. La nit va acabar amb sorpresa per part dels Diables de Cardedeu, amb una cremada al pàrquing de Can Mills amb el Berro, Lucifer i la Diablesa, les Tabaleres i els Diables de Cardedeu. L'Helena Vinent ha estat l'encarregada d'inaugurar el cicle Sant Cornellà Arts 2 aquesta temporada, que s'ha centrat en els desafiaments del futur i com l'art ens ajuda a plantejar certes qüestions que ens ajuden a afrontar els reptes que ens depara el futur immediat. Vinent s'enfronta amb la qüestió del transhumanisme i planteja preguntes d'ordre estètic, científic, tecnològic, social, econòmic o jurídic. Es tracta d'una exposició que planteja la transformació del concepte d'humà, ja que en un futur les persones ja no tindrem les capacitats que tenim ara, sinó que gràcies als avenços tecnològics i científics serem éssers humans millorats, o transhumans o posthumans. Es planteja quina dimensió tindrà el capacitisme i com s'interpretarà quan siguem aquests éssers millorats. L'exposició es tracta d'un muntatge audiovisual sonor a través del qual nosaltres podem posar-nos en la seva situació amb el tipus de sons i la intensitat i la modulació amb la qual ella els percep. I després, tot el que és l'ambient de l'exposició és un ambient fosc, només amb els llums de la pantalla, i una boira que ens situa en un espai sense dimensió temporal, no? Com una mena de lloc en una situació expansiva que ens ajuda a situar-nos en aquest punt i a pensar en com ens pot afectar a nosaltres també aquesta transformació del transhumanisme. Aquesta exposició també comptarà amb tres performances, les de la Neus Masdeu, la Isa Fontbona i la Noelia Covelo. Les intervencions no estan relacionades directament amb l'exposició Visita Interior de l'Helena Vinent, però sí que plantegen qüestions relatives a la transformació del cos davant del repte del transhumanisme. L'exposició estarà disponible fins al 15 d'agost. Los detectives de la realitat, un espectacle de dansa amb persones coneixedores del patiment mental de diverses entitats socials del Vallès Oriental i Barcelona, han fet la primera mostra del seu espectacle al Teatre Auditori de Cardedeu. L'espectacle es tracta d'un projecte artístico-social coordinat per Detective Danza, de diferents grups de persones amb coneixement del patiment mental, persones que algun cop a la seva vida han tingut experiències personals en primera persona de salut mental, d'escolta de veus o episodis inusuals de la percepció de la realitat. Para muchos es la primera vez encima del escenario. Bueno, siempre es cierto tipo de nerviosismo. Algunos están bastante nerviosos. Algunos tienen ya experiencia en algo. Aún así, aún yo que tengo mucha experiencia, que hace, no sé, 30, 40 años que estoy en escena, entonces todavía me da algo de nervios, obviamente. Pues es como parte de encontrar un público amplio. Es la energía misma, son un poquito los nervios. Es tracta d'un espectacle de dansa contemporània on s'han vist les mostres dels processos creatius dels mateixos ballarins que han volgut transmetre o expressar al públic. Un públic en un primer passi de l'espectacle molt íntim i familiar. Els participants expressaven les seves emocions a través de la dansa i amb la participació del de l'escenari de membres de l'entitat Es d'Arts de Cardedeu.
L'acompanyament musical propi de l'espectacle són creacions del músic Christos Barba i estan creades per acompanyar algunes de les danses o també per prendre la peça musical com a base de la mostra i expressió de les emocions. Tot i que el projecte ha tingut afectacions temporals per culpa de la pandèmia, ara s'ha pogut veure una primera mostra de les primeres peces treballades i a la tardor es presentarà un nou espectacle afegint les peces que treballaran aquests propers mesos. Després d'11 jornades de competició sense provar la derrota, les noies del sènior femení del futbol sala Cardedeu s'han proclamat campiones de segona divisió i, a conseqüència, han assolit l'ascens de categoria. Una fita que l'equip ja buscava les temporades anteriors i que, gràcies a la constància i l'esforç, aquest any s'ha fet realitat. Portàvem ja bastants anys intentant-ho i sempre ens quedàvem a les portes, però aquest any ho hem aconseguit després de molt esforç i treball. I, bueno, doncs, molta felicitat, ja que és una cosa que quan jugues la temporada és l'objectiu guanyar i guanyar i guanyar. I una vegada s'aconsegueix, doncs, et sents amb molt orgull d'equip, ja que hem estat molt unides i al final guanyar doncs, t'omple molt i més a pujar a la categoria que era l'objectiu. La temporada va començar amb moltes incerteses generades per la situació sanitària i fins a finals del mes de març l'equip no va poder iniciar la competició. Tot i buscar l'ascens des de ja fa anys, les noies no s'esperaven assolir-lo en aquest any tan complicat per tothom, però a mesura que anava avançant la competició i l'equip sumava punts, les noies es van mostrar més confiades per aconseguir l'objectiu que buscaven des de ja fa temps. La veritat que a principis de temporada no pensàvem en res. Vam començar, bueno, el que et dic, pel tema del Covid, un any diferent, molt complicat, i també la temporada se'ns va retrasar moltíssim i bueno, vam començar pensant que seria un any més on estaríem lluitant pel màxim, perquè com he dit pues, ja portàvem uns anys allà, però no ens esperàvem per res del món pujar ni quedar primeres, i a mesura que van anar passant els partits pues, sí que vam anar creient més i ens vam anar motivant fins, bueno, fins que ho hem aconseguit. L'equip ja ha començat a preparar la temporada vinent, en la que hi haurà un canvi d'entrenador i noves incorporacions, per així reforçar la plantilla de jugadores. L'objectiu de les noies és mantenir la categoria i sumar el màxim de punts possibles. La selecció espanyola, sots 22 en cadira de rodes, s'ha proclamat campiona d'Europa després d'imposar-se a Alemanya a la final per 76-34. Aquesta victòria també se l'emporta el cardedeuenc Biel Carbó, que ha jugat amb la selecció espanyola per primera vegada. Vaig jugar el meu primer europeu a Itàlia, a Legnano, i bueno, va ser una nova experiència per mi. Tota la selecció va entrenar molt dur i a l'hora de jugar ho vam donar tot, amb uns resultats que després de 13 anys lluitant ho hem aconseguit. I, bueno, els resultats, cada partit va ser ben guanyat de més de 40. Vam jugar contra Turquia, Alemanya i Polònia, que són unes seleccions molt dures i pel nostre treball i esforç ho vam aconseguir i vam treure els partits. Ara ja s'està preparant per jugar al Mundial que es disputarà al Japó.